El dia 23 d'octubre és el diumenge 30 dels anomenats durant l'any. Mossèn Joan Magí, de què ens parlen les lectures? El llibre de l'Èxode, Sant Pau i Mateu ens presenten l'amor de Déu perquè el visquem nosaltres. Com entrem en la vida d'amor que Déu ens té? La paraula encarnada ens mostra la capacitat que Déu ens ofereix. Llegim a la Verbum Domini. Arribats, per dir-ho així, al cor de la cristologia de la paraula, és important subratllar la unitat del designi diví en el Verb encarnat. Per això, el Déu del Nou Testament, d'acord amb les Escriptures Sagrades, ens presenta el misteri pasqual com el seu compliment més íntim. Sant Pau, en la primera carta als Corintis, afirma que Jesucrist va morir pels nostres pecats, com deien ja les Escriptures, i que va ressuscitar el tercer dia, com deien ja les Escriptures. Amb això l'apòstol posa l'esdeveniment de la mort i la resurrecció del Senyor en relació amb la història de l'antiga aliança de Déu amb el seu poble. Encara més, ens permet entendre que aquesta història rep d'aquí la lògica i el sentit veritable. En el misteri pasqual es compleixen les paraules de l'Escriptura, és a dir, aquesta mort realitzada, segons les Escriptures, és un esdeveniment que conté en ell un logos, una lògica. La mort de Crist testifica que la paraula de Déu es va fer carn, història humana. Què ens recomana el llibre de l'Èxode? Tot el que Déu ha fet per nosaltres és el que nosaltres hem de fer per tothom. Creiem en el Déu que allibera i nosaltres en som la seva imatge. Com ens hi anima Sant Pau? Totes les comunitats cristianes hem rebut i seguim rebent l'Evangeli. També tenim dificultats i les superem o podem superar entre tots i, a més, podem compartir i comunicar als altres la fe i la força per aconseguir-ho. I l'Evangeli com ens ho presenta? El manament de Jesús és l'únic que ens fa feliços i ens agermana en la festa continuada. Déu ens ha fet de tal manera imatges d'ell que no podem viure sense estimar-nos, ni el podem estimar a ell sense estimar-nos nosaltres. Ha volgut fer-nos experimentar el seu amor per mitjà dels dons que ens ha donat a tots. Per mitjà d'aquests dons, ell es comunica amb nosaltres. Com més neta sigui la visió de la seva presència a través nostra, més gaudirem del seu amor net i sincer i el podrem comunicar, com ens diu Sant Pau. I tots nosaltres, sense cap vel a la cara, reflectint com un mirall la glòria del Senyor, som transformats a la seva mateixa imatge, amb una glòria cada vegada més gran, per obra del Senyor, és a dir, de l'Esperit.